Vale. Avui, 25 de novembre, dia contra la violència masclista, ens trobem ací, una vegada més, per denunciar les múltiples violències que rebem les dones dia rere dia. Dins d'aquest sistema patriarcal i capitalista, aquesta xacra social, lluny de desaparèixer, es perpetua de maneres ben diverses. En el que portem d'any, 91 dones han sigut assassinades, 24 de les quals als Països Catalans, a mans de la seva parella, exparella o familiars. També comptabilitzem les assassinades per la prostitució o crim organitzat. És per totes elles que volem prendre partit dient ben clar i fort que seguim unides i més fortes que mai. Tanmateix, no podem oblidar que no cal ser assassinades per patir els cops d'aquest patriarcat feroge, perquè també és violència la pressió estètica. Els nostres cossos segueixen sent objecte de venda o exposició. Se'ns demana la perfecció. Hem d'estar o semblar sempre joves a qualsevol preu i seguir uns cànons de bellesa concrets, artificials i malaltisos. És violència invisibilitzar-nos. Hem crescut amb el pensament que hem de ser submises i no rebel·lar-nos. Això ens fa sentir febles i insegures a reaccionar davant una situació amb la qual ens sentim incòmodes, fins i tot violentades. És violència qualsevol micromasclisme. Estem fartes del llenguatge sexista, que ens miren o ens criden pel carrer qualsevol piropo que no hem demanat, dels rols de gènere i les seues conseqüències, o que ens pregunten si tenim parella com si fos necessari tindre-la. És violència la discriminació laboral. En aquest àmbit, les dones continuem sent relegades als càrrecs de menys responsabilitat i seguim cobrant menys que els homes. A més, la majoria dels nostres contractes són a temps parcial i moltes tenim dificultats a l'hora de trobar o mantenir una feina en edat fèrtil o pel condicionament de ser mare, cosa que mai afecta o es té en compte si ets un home. És violència exercir xantatge emocional i control sobre la teua parella. Estic gelós perquè t'estime. Qui era aquest xic que t'acompanyava? Vas a eixir així al carrer? Deixa'm mirar amb qui parles. Volia quedar amb tu i ja has fet plans. Si fas tot això és perquè m'importes. És violència un ideal d'amor romàntic. Des de menudes ens han inculcat el mite de la mitja taronja, com si estigueren incompletes. El del príncep blau, o bien que no som capaces de resoldre'ns els nostres problemes. O la idea d'un únic model de relació, heterosexual i monògama. Aquests són sols uns exemples. Per això, des del col·lectiu feminista L'Hora Violeta, creiem que cal escoltar-nos, cuidar-nos, creure'ns, empoderar-nos i autoorganitzar-nos perquè ens volem vives i combatives, ni silenciades ni silencioses.